Caricus, en Roc té bastants contes. Contes i llibres que li han anat comprant, que li han anat regalant. Aquests els hi va regalar la seva padrina. Aquests són de bebès, d'aquests de 6 a 12 mesos, que els ha llegit tots. Aquest de 0,6 i aquest també de 0,6. Els ha llegit tots. Ho vaig traient, així us ho vaig ensenyant. Aquí tenim aquest que no és infantil, és dels aiguamolls de l'Empordà, de la història dels aiguamolls, i aquest l'he tingut sempre des que jo era petita i m'agrada molt perquè és la història dels nostres aiguamolls del meu poble i m'agrada molt i volia que en Roc el tingués. De fet, li vaig llegir l'altre dia. Aquest és per quan sigui una mica més gran, per pintar mandales. Són activitats. Aquest és de massatges del bebè. Durant aquests mesos d'embaràs ens hem anat regalant llibres amb l'Òscar, quan hi havia alguna ocasió especial, llibres per en Roc per un futur, perquè creiem que un llibre és el millor regal que li pots fer, perquè un llibre perdura de per vida, mai passa de moda i és cultura, així que què millor que regalar un llibre. Aquest és el DVD de com vam fer l'Ecom 4D, aquí el tenim, quins records. Aquest llibre, aquest és de El meu món, de les primeres paraules. Les primeres paraules, aquests són de la col·lecció de l'Imaginàrium. Com veieu, són superxulos, amb unes il·lustracions i imatges molt boniques. Molt xules. I aquesta col·lecció també és un regal que em va fer l'Òscar i també és d'aquesta... Aquest és dels nombres. M'encanten les fotos i les il·lustracions. M'encanten. Aquest és el gran llibre dels contraris. Aquest dels animals, aquest de les primeres paraules. Aquest és de les paraules en anglès. Aquest dels colors i aquest de les formes. I tenim tota la col·lecció. Aquest és un record de com vam anar a Granada, de com vam anar a visitar l'Alhambra, que és l'Alhambra pels nens, explicada pels nens, amb il·lustracions de la Pilarín Vallès. I és molt xulo, ens encanta. Aquest és per quan aprenen a dibuixar, és un blog per crear. Aquest és el llibre que vaig comprar per al sant de l'Òscar l'any passat, que és ara al febrer, i la màgia del meu nom. I és un llibre personalitzat que vam posar que sigués per en Roc, amb una dedicatòria: estimat Roc, aquest és el teu primer conte i esperem que també sigui la primera de les moltes aventures que viuràs a través de cada història. De part dels teus papis que t'estimen fins la lluna i tornar. Aquesta és la dedicatòria que vam posar nosaltres i està personalitzat per ell i és molt xulo, Caricus. Aquest me'l va regalar la meva tia per Sant Jordi aquest any i el protagonista del llibre es diu Roc i per això li va fer molta gràcia i me'l va agafar. Aquest li vaig comprar jo abans que nasqués per celebrar els seus aniversaris. És el llibre que li llegirem pels seus aniversaris. Aquest el vaig trobar a l'Abacus, que hi ha tota una col·lecció que hi ha tots els noms i vaig pensar, bé, segur que Roc no hi és. I hi era. I Caricus, al haver-lo trobat no el vaig poder deixar. Aquest és el conte que jo li vaig comprar aquest Sant Jordi quan estava embarassada, que em va fer molta gràcia comprar-li un conte, i són cançons de bressol. Clica, aquí hi ha la història, i cliques, pitges i sona la cançó. Aquest és l'altre que vaig comprar per Sant Jordi, que és en anglès. Sempre m'agrada comprar-ne un en anglès. I aquest Caricus és un llibre que li van portar a l'Òscar als Reis l'any passat, que ja sabien que els Reis ja sabien que seria pare, i li van portar la guia urgent del pare primerenc. I li va agradar molt, ja se'l va llegir, li va encantar aquell llibre. Aquí la col·lecció de llibres d'en Roc.
ja veieu que té bastants llibres i contes. Va preferir, en dates especials per nosaltres, regalar-nos llibres per un futur del nostre fill i ens encanta aquesta llibreria per en Roc. Jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring.